L'Hospital de Son Espases atén cada setmana uns 70 casos de virus respiratori sincitial, el causant d'una de les principals malalties respiratòries en infants. El que més preocupa és que, a més d'haver-se avançat, ho ha fet amb més virulència que mai. La majoria dels que necessiten ingrés hospitalari acaben a la unitat de cures intensives. Bàsicament perquè l'any passat i l'altre pràcticament aquests virus no van circular. I al no circular no han tingut els nens la capacitat de tindre una certa resposta immunològica enfront d'ell. Per tant, ara arriba el virus, se'ls altova als nens que no tenen cap tipus de resposta immunològica prèvia i, evidentment, amb aquells que tenen una certa patologia o estan per sota dels 3-4 mesos, la gravetat és superior al que nosaltres esperàvem. I els contagis encara van a l'alça i ho continuaran fent, diu el Manco, 4 setmanes més. També els de la grip, que enguany ha arribat, de moment, més suau. A això s'ha de sumar, a més, un brot d'adenovirus responsable de nombrosos tipus d'infeccions respiratòries i digestives. Amb tot, assegura, travessam una fase epidèmica explosiva. Els pediatres de primària i els hospitalaris estan visquent verament en una gran epidèmia de virus respiratoris. A pesar que teòricament el virus respiratori sempre hem dit que és de l'hivern i del fred, estem veient que això ja ha canviat. És una de les coses que ens ha canviat degut al coronavirus. Vull dir, mai havíem tingut grip al mes de juliol i agost, no havíem tingut VRS i virus respiratoris al mes d'estiu, i per tant ara el que estem veient és que el virus ha canviat una mica d'estratègia, probablement degut a que el coronavirus, que ha sigut el dominant, no els ha deixat sortir, o no els ha deixat, evidentment, posar-se en evidència. I no podem oblidar encara el coronavirus, que, segons explica Reina, tot i ara, el que menys casos acumula, encara és el que genera més ingressos en pronòstic greu. D'aquí diu la importància que els grups de risc es vacunin i evitin així possibles complicacions.